Estem aquí a la reconstrucció d'un carrer empedrat i ara, després d'haver tret tota la terra i pedra sobrera, hem trobat un tram de camí empedrat originari, un desaigua que és on antigament desemboscava tota l'aigua i sortia per per aquesta sortida d'aigua, i ara estem intentant buscar els nivells perquè volem aconseguir dues coses en aquest empedrat. Una, que faci baixada fins al centre del carrer per aquest cantó de carrer, per aquest cantó de carrer també baixi, però el punt més baix sigui al centre. I farem un empedrat que faci com de dues aigües. Baixarà una mica per aquí, baixarà per aquí, i intentarem que tota l'aigua se centri pel mig perquè no entri a les dues cases. A l'hora de restaurar un antic empedrat tindrem en compte dues coses importants. Una, si tenim algun tram llarg d'empedrat original, com és en aquest cas, ens serveix per imitar una mica com estan enganxades les pedres i jugar també una mica amb el mateix format. I després també tenim en compte, com en aquest cas, aquí hem guardat l'empedrat original i hem tret tot el que ho estava mal col·locat o amb el temps s'havia mogut.